Gràcies, president. Moltes gràcies a les compareixents, Irene i Maria. Jo també diria que, una mica en la mateixa línia anterior, compartim la diagnosi que fareu en gran part, el que potser no tant el com atacar la solució. Si centrem quin és el repte, o sigui, necessitem deixar d'estar el 2030, perquè al final podríem ficar fites intermitges les que volguéssim, però el 2050 el que està clar és que volem haver-nos descarbonitzat, volem haver-nos desnuclearitzat i ho volem fer amb sobirania energètica. Volem complir aquests tres objectius. Llavors, el repte és immens i hem de posar-hi dades. Les dades vol dir, vosaltres dèieu, hem de tendir a reduir la demanda elèctrica que tenim en aquest moment al nostre país, això és insostenible. Jo agafo la hipòtesi, dels diferents estudis que hi ha, la hipòtesi més favorable en aquest sentit, la que redueix més, que parla al voltant d'uns 104 terawatts/hora any d'energia produïda que necessitarem. Això fixeu-vos que és una reducció del 65% de la demanda elèctrica que hi ha, de la demanda, perdó, d'energia que hi ha total en aquest moment a Catalunya, que són 295 terawatts/hora any. Ja comptem només 104. Mirem els potencials que tenim en biomassa i combustibles vegetals. Això tenim 8,2, parlo sempre terawatts/hora any. Amb gas renovable, 7,5, amb hidràulica 4,7, fotovoltaica a taulats 24, fotovoltaica a terra 21, eòlica a terra 40 i eòlica a mar 7,3. Això és el potencial que tenim a Catalunya real. Aquí podem discutir un terawatt-hora any amunt avall, segons qui faci l'estudi. Però això és el que tenim. Per tant, fent aquests números, veiem que amb els taulats podríem cobrir, amb fotovoltaiques als taulats, un 23% de la demanda. Agafant totes les zones antropitzades, amb la definició lògica de zona antropitzada, estaríem al 30%. Per tant, la resta, el 70%, però és que ni que fos el 50%, necessitem per força parcs. Per tant, nosaltres som els primers que defensem l'energia distribuïda i l'autoconsum. Evidentment que sí. El problema és que si volem complir les tres condicions que he dit al principi, doncs malauradament no és suficient. Més dades. El 2050, si en lloc d'energia produïda parlem de potència instal·lada, necessitarem uns 47 gigawatts nous, renovables, respecte als que hi ha ara. Això, si ho dividim, estem parlant d'aquests projectes d'energia distribuïda, els que parlem aquests dels 5 megawatts de potència instal·lada, en necessitaríem un al dia durant 29 anys, fins al 2050, un cada dia. 5 megawatts, aquests projectes, és, per exemple, la potència que té de mitjana un molí terrestre. Per tant, evidentment no ho farem només amb eòlica terrestre, combinarem amb fotovoltaica, eòlica marina, amb el que sigui, però per fer un gran número estaríem parlant d'instal·lar a Catalunya un molí de vent terrestre cada dia durant 29 anys per assolir l'objectiu. Aquesta és la magnitud del repte. A partir d'aquí, podem fer només en fotovoltaica? No. No per què? Perquè necessitem que les dues tecnologies, la fotovoltaica i l'eòlica, es compensin entre elles. I es compensen perquè quan fa vent no sol fer sol, quan fa sol no sol fer vent. A més, necessitem que hi hagi aquests parcs de certa potència per donar robustesa, per donar qualitat, per garantir la freqüència de la xarxa, per l'abo de talls de llum. Per garantir tot això necessitem que no només hi hagi petites instal·lacions distribuïdes, sinó que n'hi hagi també de certa dimensió. La fotovoltaica, necessitem 1 hectàrea i mitja, un camp de futbol i mig, per cada megawatt. Recordeu que parlàvem de projectes de 5 megawatts. Doncs serien, en aquest cas, 7 camps i mig de futbol, de plaques solars, per fer un projecte d'aquests de 5 megawatts. I tinguent en compte que les hores efectives en què treballa la fotovoltaica i l'eòlica no són les mateixes, doncs un molí de vent terrestre de 5 megawatts són 15 camps de futbol de fotovoltaica, un molí marí de 15 megawatts són 60 camps de futbol de fotovoltaica. Tot això, aquests números, no me'ls invento i no són meus, són contrastats i són de gent i enginyers i entitats que saben el que estan calculant i són els que tenim a sobre la taula per aconseguir l'objectiu. Hem d'anar absolutament de la mà del territori, som els primers que ho diem, i hem de fer pedagogia i hem de compensar, perquè tenim el mapa de vent que tenim a Catalunya, i per tant hem de compensar aquells territoris que quedin més carregats d'instal·lacions, en aquest cas sobretot les eòliques. Hem d'aprofitar, òbviament, els terrenys agrícoles que tenen menys interès. Evidentment, no pas els regadius ni els que tenen més qualitat agrària. Hem de potenciar també l'agrivoltaica, que permet combinar en un mateix camp l'energia fotovoltaica i poder-hi seguir cultivant. I en termes d'inversió, hem dit projectes de 5 megawatts. Doncs la inversió mitjana és 1 milió d'euros per megawatt. Per tant, si dèiem abans que necessitaríem, més o menys, números grossos, un projecte de 5 megawatts al dia durant 29 anys, doncs resulta que necessitem 5 milions d'euros d'inversió cada dia durant 29 anys.
Això són els números. Per tant, també som els primers que volem que sigui totalment o el màxim de propietari a la ciutadania, però és obvi que necessitarem el capital d'empreses que inverteixin en aquests parcs. També som els primers que no volem que aquestes empreses siguin les de l'oligopoli, etc. Però necessitem el capital d'aquestes empreses. Tot això ho basem en la fotovoltaica i l'eòlica perquè són les tecnologies, efectes pràctiques, a part de la hidràulica, que ja la tenim esgotada amb els pantans que tenim a Catalunya, però eòlica i fotovoltaica és el que tenim en aquest moment sobre la taula. Que el dia de demà surt una tecnologia nova que es menja aquestes, fantàstic. Per què? Doncs perquè això és desmuntable, entre cometes, i molins i plaques solars, podem oblidar-ho i implantar una nova tecnologia que sigui, si volem dir així, menys invasiva, sobretot en termes de paisatge. Però amb el que tenim en aquest moment, aquestes són les dades. Última cosa, ens posava l'exemple de Dinamarca. Jo també us poso l'exemple de Dinamarca en un altre sentit. A Catalunya, això són dades de fa 3 o 4 mesos, tenim 811 molins terrestres, 811, Dinamarca, i ells, perdó, nosaltres, Catalunya, i Dinamarca en tenen 6.228. Per tant, amb tot això, també us trasllado una pregunta, i és: nosaltres empatitzem totalment i som els primers que voldríem que tot fos distribuït, tant de bo poguéssim resoldre d'aquesta manera. Però, vistos aquests números, amb quins números baseu vosaltres el poder aconseguir els objectius de 2050 sense comptar amb els parcs eòlics i amb els parcs fotovoltaics? Gràcies.